volem fer un homenatge al doctor Ferran i també al doctor Faustino Blasco, ja que ells van ser els pioners de la vacunació contra el còlera i també contra la tuberculosi en la nostra ciutat, allà per als anys 1885. Sent els alcidenys els que voluntàriament es van oferir a fer aquestes proves en benefici de tots els ciutadans d'Espanya. Xavi Blasco, net del doctor Faustino Blasco, ara es recordarà totes i cada una de les dates d'esta efemèride de la que fa quasi 140 anys en este any 2024 en el que estem. Per tant, agrair-li al doctor Faustino Blasco i al doctor Ferran per haver sigut els impulsors d'eixes vacunes que van ser molt beneficioses per a tots els espanyols. Alzira ha sigut l'única ciutat del món que en dues ocasions es va oferir voluntàriament per experimentar preventivament les vacunes del doctor Ferran. L'any 1885 en la vacunació anticolèrica i l'any 1919 amb la vacunació antituberculosa. El doctor Jaume Ferran i Clua sempre va comptar amb l'estimada ajuda i col·laboració del seu amic, el doctor Ángel Pulido Fernández. L'any 1885, amb ocasió de la vacunació anticolèrica, va comptar, entre altres, amb l'ajuda i col·laboració del doctor José Estruch Crespo. L'any 1919, amb ocasió de la vacunació antituberculosa, va comptar, entre altres, amb l'ajuda i col·laboració del doctor alcireny Faustí Blasco Damià, del que tinc l'honor de ser el seu net. El doctor alcireny Faustí Blasco Damià, al seu discurs al doctor Ferran de l'any 1919, entre altres coses, diu: por otro lado, la trascendencia del acto es considerable si se tiene en cuenta que es casi seguro que a raíz del mismo la humanidad se vea libre de una de las más repugnantes y terribles enfermedades. Solo Alzira le tendió la mano, le recogió en su seno, le agasajó y le proclamó su hijo predilecto. Alzira, España y la humanidad entera le estarán eternamente agradecidos.